L'alcalde Enric Oliver serà també regidor d'Hisenda, Governació, Comunicació i Seguretat Ciutadana. Esquerra Republicana s'encarregarà de l'àrea de Territori i Sostenibilitat, comandada per Joan Masferrer, que serà regidor d'Urbanisme i d'Obres i Serveis. En aquesta àrea, la regidora de la CUP, Marta Cordomí, s'encarregarà de Medi Ambient. La CUP serà la responsable de l'àrea més àmplia, la de Drets Socials i Desenvolupament Econòmic. I la titular serà la regidora de la CUP, Laia Muñoz. En concret, les regidories d'aquest àmbit es repartiran de la manera següent. Benet Fuster serà regidor d'Habitatge, Isabel Saller, regidora d'Educació, Laia Muñoz, regidora d'Acció Social i Salut, Ucloquet i d'Igualtat i Núria Hernández, de Formació, Ocupació i Desenvolupament Econòmic i Local. Per aquest mandat s'ha creat una nova àrea de desenvolupament comunitari en què hi penjarà una recuperada regidoria, la de participació de la qual se'n farà càrrec Ucloquetti, així com de la regidoria de joventut. Marta Cordomí serà regidora de Cultura i de Gent Gran, Laia Muñoz d'Immigració i Rafael Cavalleria d'Esports. Un dels primers deures que s'ha posat al nou ajuntament és aprovar el pressupost d'aquest any, que va quedar pendent d'un acord a l'anterior ajuntament. Entre projectes prioritaris futurs, l'acondicionament de la Tèxtil Race, la creació d'un pla local d'habitatge i la unió dels parcs dels Pinatons i Pompeu Fabra.